Magnífica diada aquesta de la poesia i de la il·lustració, amb aquests premis El Sol del Pla, 283 poemes, 311 il·lustracions i 23 centres participants. que posen en valor, com sabeu, la creativitat i el talent literari i artístic dels infants i joves de la nostra comarca. Moltes felicitats. Recordeu que un infant creatiu és un adult que sabrà mirar el món amb uns ulls més amables. Per tant, no deixeu mai de somiar en vers i de fer camí amb traç decidit. Moltes gràcies. I en aquest moment ara farem referència al projecte Naturalment. Li hem dit naturalment perquè partim de la idea que la diversitat és el natural que tenim en el món. No hi ha fotocòpies, no hi ha res igual i tots som diferents, naturalment. Llavors, aquests llenguatges, l'expressió plàstica en general, la creativa, és igual la dansa, qualsevol expressió artística per a totes les persones és un gran bé, per descomptat, no? Comencem amb la primera categoria, la categoria F de batxillerat. Només per una lletra no sóc un elegant. Els pèls no són pals i els pals no són pols. Un fort aplaudiment per tot aquest treball que han fet. Gràcies i fins l'any vinent.